Saps tot el que cuides quan esculls un envàs a l'opac? Esculls reduir fins a un 80% el plàstic d'un sol ús, avançant cap a models de producció i consum més sostenibles. Gràcies a aquest envàs, amb el Lleu Origen estalviem 50.000 kg de plàstic d'un sol ús a l'any, complint així amb les expectatives d'un consumidor cada cop més exigent. L'opac és la millor opció per a les empreses preocupades per l'impacte de la seva activitat al medi ambient. Quan esculls l'opac, esculls cuidar el planeta.